fa un parell de plens vam demanar que hi havia encara un remanent del pressupost que hi havia de carrils bicicletes de la ciutat, que estem totalment deficitaris, no, pràcticament no s'ha fet res, només arreglar l'accés, diguéssim, el que ve de la zona del Font de la Puda cap a dalt a la carretera de Santa Coloma. Per tant, es va fer aquell accés i aquell semàfor, que està bé, però que encara quedaven 8.000 euros per adjudicar, i de moment el regidor d'Urbanisme i de Via Pública em va dir que faria una campanya per saber si eren necessaris els carrils bicis a la ciutat. Jo no crec que cali cap campanya, en tot cas el que s'ha de fer són carrils bicis, que tothom, hi ha molta demanda, i per tant esperem que aquests 8.000 euros que queden a la partida dels carrils bicis es puguin adjudicar. De fet, ja m'havia demanat una vegada en el ple, val? I ho hem estat mirant, i aleshores una mica la resposta serà una mica la mateixa, en el sentit que ens reafirmo, en el sentit de que el que volem és recuperar aquests diners per l'any que ve i per fer una actuació, diguem-ne, de més calat i més endreçada. Què vol dir una actuació de més calat i més endreçada? Precisament va ser la setmana passada, si no recordo malament, que finalment la Generalitat ha aprovat el pla de desplegament i de foment de l'ús de la bicicleta de Catalunya. I aleshores és interessant perquè, d'alguna manera, marca allò que ja havíem insinuat l'altra vegada quan li vaig respondre, que és a dir, per on hem de començar? És a dir, quins carrers bicis hem de fer? Quins aparcaments hem de fer? Quines zones de la ciutat hem de prioritzar? Hem de prioritzar l'accés als centres escolars, hem de prioritzar l'accés dels barris al centre d'Olot, hem de prioritzar l'accés a altres, als llocs de treball, als polígons industrials, és a dir, per on comencem? És a dir, de fet, la xarxa que tenim ara de carrers bicis, el que fan és, més aviat, és que connecten carrers bicis, diguem-ne, de lleure, és a dir, connecten el que ve, el que ens ha de connectar amb el Ripollès, o que ens connecta amb el Ripollès, amb el que ens connecta amb Girona, no? I que travessa, diguem-ne, tot Olot. Però no ha estat pensat, diguem-ne, com un carrer al bici, és a dir, és un carrer al bici que el que fa és travessar Olot, però no ha estat pensat des de l'òptica de facilitar, diguem-ne, l'ús de la bicicleta. No? Aleshores, el que proposo, que és el que implementarem, és que durant el primer semestre de l'any que ve, val, el que volem fer és, doncs és això, fer el pla, el pla per al foment i l'utilització de la bicicleta. Val, aleshores, aquests 8.000 euros, entre d'altres recursos, el que hem de fer els hem de posar allà. I d'una manera, diguem-ne, ordenada i fixant una sèrie d'objectius que són els que volem recollir, doncs invertir aquests diners, però amb una lògica de planificació. El document que forma part del pla de mobilitat l'hem analitzat, i de fet és un pla, ho dic per l'època en què va estar, diguem-ne, redactat, i per als criteris que ara és, diguem-ne, ho dic perquè la cultura de la bicicleta, diguem-ne, ha evolucionat, i també ha evolucionat cap a derivades que potser mai hauríem pensat, és a dir, hi ha el tema de la bicicleta elèctrica, la bicicleta tradicional, ha sortit el tema del patinet, val? Hi ha un nivell de conscienciació diferent, val? I aleshores aquell pla va estar redactat amb uns objectius, amb uns paràmetres, amb un context, jo diria que social, diferent del que tenim ara, que és el que precisament recull el Pla de Foment de la Bicicleta de Catalunya. De fet, ens hem reunit ja amb possibles... i una cosa que em deixo. I de fet, un element important que haurà de guiar el foment de l'ús de la bicicleta també és el de la participació. Vull dir, perquè quan es va fer també el pla de mobilitat en el seu moment, els instruments de participació o la cultura de participació que hi havia en aquell moment era una, i ara n'hi ha una altra. I aquest serà un element bàsic a tenir en compte per de quina manera invertim els recursos. No? I aleshores jo penso que donant veu, siguin els botiguers, sigui la gent que utilitza la bicicleta, la gent que no va amb bicicleta però que no sabem per què no va amb bicicleta, això ens donarà moltes pistes de com hem d'invertir els recursos públics per garantir-ne, doncs, el millor rendiment a favor de l'ús de la bicicleta.